son los que yo resucito y les devuelvo el apetito. Continuem a la sintonia de Ràdio Clara. Continuem a Lliure Directe, aquest espai que dediquem a les entrevistes, a la vostra participació, i avui anem a començar ja amb el dilluns de tertúlia, presentant-vos a la gent que tenim ja per ací. Tenim a Álvaro González, company de CNT València. Bon dia, Álvaro. Bon dia, Manolo. Bon dia. Tenim també a Rafa Rius, des de l'Ateneu Llibertari al Margen i Ràdio Malva. Bon dia, Rafa. Hola, bon dia a totes. Bon dia. I Raquel Ortiz, des de València Laica. Bon dia, Raquel. Hola, bon dia. Bon dia. I anem a començar la tertúlia en el tema en el que hem obert avui també el Lliure Directe a Ràdio Clara i que ens ha fet un poc canviar el guió i que encara retardarem més a l'hora de començar esta tertúlia. Anem a parlar del nou cas d'infiltració policial que ha descobert Directe, esta vegada a València, esta vegada a Benimaclet. Álvaro. Sí, vaig a dir que estic sorprès relativament, no? Perquè si és de veres que bueno, ja els dos casos destapats anteriorment també per la Directa, doncs ens han posat a tots un poquet en precondicions mentals per a esperar-ne més casos d'aquestos, no? I segurament descobriran més, no? Perquè ara que estan tirant del fil de forma periodísticament inapel·lable i perfecta, no? I que crec que deguem tots i totes de felicitar-nos, no? El treball que estan fent a la Directa, no només en aquest cas, però en aquest cas en concret, doncs estan tirant del fil i segurament apareixeran més i, per tant, a veure què més talps tenim als moviments socials, no? Això en primera banda. Després, escoltant un poquet també la intervenció que ha fet així, l'entrevista que li heu fet a Esther Fallós, no? I alguns comentaris que s'han fet, pot ser que quede a una part de la gent que els escolte i també a l'altra gent que simplement s'ha entrat de la notícia, no? Una mena d'una espècie de por, diguem, una espècie de paranoia, no? Que pugui entrar ara a veure qui està infiltrat en no sé què. Jo llevaria un poquet aquesta por, no? És a dir, és, diguem-ne, no sé si anava a dir funció de l'Estat, no? És normal que quan un fa oposició política a un estat, aquest estat vulgui sondejar, no? La qüestió és que, crec que és l'important així, no? Que com vam comentar en l'altre cas, s'està respectant el propi estat de dret que ells mateixos s'han donat, no? Per a fer aquestes infiltracions. S'han respectat els supòsits per als quals es poden realitzar infiltracions als moviments socials. Pareix que per la informació de la Directa no. És a dir, segurament hi haurà una ordre judicial, segurament hi haurà un jutge o una jutgessa que haurà dit que aquests Cuidem Benimaclet, no? Que és on se va començar a infiltrar, són perillosos terroristes, però clar, estem parlant ja d'una desvirtuació tal que no se pot una altra cosa que pensar en prevaricacions i en qüestions que estan fora de la llei, no? I per tant crec que allò que queda és que el propi estat no està respectant les seues pròpies lleis i això es situa fora del que anomenaríem democràcies liberals, no? I no sé, és simptomàtic del propi estat. I poc més a dir, recomano a la gent que escolte també l'entrevista a Esther Fallós que li heu fet així perquè crec que desgrana en forma d'àudio, no? El contingut de l'article, i si no aneu directament a la Directa a llegir-lo i a més subscriviu-vos, que si no, no ho podran continuar fent. Així és. Raquel Ortiz. Bueno, pues yo creo que, a ver, estamos bastante controladas y controlados todos por el Estado, por los medios, por las instituciones, es decir, que ellos conocen bien el ámbito de actuación y claro, una cosa es que nos limiten, que no tengamos voz, todo lo que sabemos ya que tratan, o sea, todo lo que tratan de hacer para, digamos, invisibilizarnos. Pero claro, en el caso ya de que se infiltre una persona en unas organizaciones, eso sí que ya es prevaricación y eso sí que es saltarse sus propias reglas y sus, bueno, lo que ellos dicen que tienen que cumplir, la transparencia, la no intromisión, es decir que si ellos rompen eso, como lo hacen,
pues claro que hay que denunciar esto y que se lleve al esclarecimiento total y a penalizar estas conductas que son delitos. Pero claro, delitos amparados por quien tiene el poder y estas estructuras quien las dirige, ¿no? Yo he leído el artículo, que era bastante largo, y realmente pues parece que estemos viviendo otros tiempos, ¿verdad? Otros tiempos ya muy pasados, que se siga haciendo hoy. Es verdad que no es completamente nuevo, porque hay otros ejemplos, ¿no? Pero habrá que decir que estos son delitos y claro, es que aquí pocas personas dimiten cuando son responsables máximos de este tipo de actuaciones que conculcan, ya digo, lo que ellos mismos tienen estipulado y tratan de siempre de hacer ahí continuamente declaraciones de que no, de que la transparencia, que el Estado de Derecho, que el respeto, pues luego se ve que no y que no. Rafa Rius, per cert, jo de l'article també afegiria en la frase inquietant, que jo crec que també resumís molt el que també estava dient abans, Álvaro. Diu un company una companya del TCO a l'Horta, diu, no ens aïllem en les nostres cases. Si ha hagut un infiltrat és que estem fent bé les coses. No ens arrepleguem, al revés, hem de continuar militant amb cura i autoprotecció i revisant les nostres pràctiques. Però, important, no ens aïllem en les nostres cases, no, Rafa? Claro. No, això mai. Jo ja crec que divendres comentava en Es lo que hay, comentava el tema de la paranoia, no? De lo perillosa que pot ser la paranoia, no? Perquè infiltrats s'han hagut, n'hi ha en aquests moments, seguiran havent i mucho me temo que en un futur a mig termini pues, continuaran havent. Vull dir, és una de les eines de l'Estat que incompleix de manera flagrant la seva pròpia legislació perquè no n'hi ha ni cap perill per a l'Estat, ni és terrorisme, ni és res que tingui que veure amb els estupefaents, que són els tres suposats, on un jutge pot donar autorització, ni tan sols sabem de manera fehacient si realment un jutge ha donat autorització i que descobrim, ja dic, ja té feina a la directa ja, perquè infiltrats deuen d'haver encara, a hores d'ara, en el moment en què estem parlant, deuen d'haver encara mogolló. Després n'hi ha una altra qüestió i és la poca vergonya de que els infiltrats, quan són descoberts, tenen premis, tenen trasllats molt favorables i mai tenen conseqüències ni penals ni de ningun altre tipus, no? Vull dir, són recompensats perquè han estat 2 anys, 3 anys infiltrats fins als que l'han descobert, no? I, per tant, són premiats. Entonces, caldria, ja sé que és una ingenuïtat, però caldria veure què opina el senyor Grande Marlaska, ministre de l'Interior, i què opina el nostre benvolgut president Pedro Sánchez, que segur, i no parlem dels temps gloriosos del senyor X, però segur que ara també estava assabentat del que estava passant. Per tant, per què estem permetent aquestes coses? I per últim, i estan d'acord en el final de l'article, suposa que alguna cosa estarem fent bé quan se dediquen a infiltrar-se, no? Però, infiltrar de totes formes. Jo recorde un intent d'infiltració a l'Ateneu, va ser detès un company grec que estava aquests dies per ací i venia per l'Ateneu, i en l'entrevista que va tindre en comissaria resulta que coneixia millor l'Ateneu que els mateixos membres, no? Vull dir, sabien qui érem qui, estaven enterats de totes les nostres interioritats. Vull dir que inclús en una organització tan absolutament inocua o inofensiva com pugui ser un Ateneu llibertari, que, com sabeu, se dedica fonamentalment a la cultura, pues inclús ahí, digo, chica, pues a veure si cau algo. Infiltren algú i a veure què cau, no? Vull dir que, i això, lo lamentable és que està passant ara i continuarà passant. Vull dir, és les clavegueres de l'Estat, la guerra bruta, i això és consubstancial en la mateixa essència de l'Estat. I
Això sempre continuarà. El problema és que, bueno, el problema no, l'avantatge és que jo desenmascara per a qui vulgui veure una vegada més la falsetat d'aquesta suposada democràcia constitucional que se suposa que dona protecció i dona uns drets als ciutadans i que després veiem que és absolutament mentira i que quan li interessa se salta per damunt les seues pròpies normes i fa el que li dona la gana. Entonces, un exemple més i el que vulgui veure que ho veja i el que no vulgui veure, com sempre, continuarà ignorant-ho. Entre altres, els mitjans oficials de comunicació, tant públics com privats, que això és pecat a minut, això no té cap importància, però, mentrestant, les clavegueres de l'Estat continuen funcionant, com sempre. Sí, ens deia Manolo Gallego avui quan telefonava, diu, és l'Estado, amigos, no? Al final... Sí, és consubstancial, vull dir, no és res estrany ni diferent. Per WhatsApp ens diuen, ¿qué os parece que los que os espían, se infiltran en vuestras organizaciones y os criminalizan, os vayan a pedir el voto para renovar su gobierno? Diu, recordad que esto no se está haciendo desde un gobierno de derechas, se está haciendo desde el gobierno más progresista de la historia. És el que ens acaben de... Bueno, el que ens envien per WhatsApp. Álvaro. No, perdona, jo crec que lo que dia Manolo està clar. Vull dir, és l'Estat. Siga de socialdemòcrata, de dretes, vull dir, és l'Estat, és su naturaleza. És com la famosa anècdota ixa de l'aliacrà i la granota, no? Que quan l'aliacrà la pica i li diu la granota, que tu també te vas a ofegar. Diu, bueno, és mi naturaleza. Pues això és la naturaleza de l'Estat, i ja està. Álvaro. Sí, però no de qualsevol part de l'Estat, perquè jo soc dels que pensa que l'Estat no és monolític i té diferents parts, no? I que segurament ara estaran funcionant de forma, diguem-ne, independent. Jo crec que no tenim massa dubtes així, no? Que Grande Marlaska segurament sí que estiga assabentat de tot això i estiga d'acord, però jo no crec que la resta de ministeris ni tan sols de la part socialista estiguen d'acord amb això, no? És a dir, hi ha una pluralitat ahí que és útil també perquè pot generar dissensions si s'espenta adequadament dels moviments socials, no? Si s'espenta aquesta situació cap a on s'ha d'espentar, no? Que és una violació dels drets fonamentals i de la democràcia en particular, que no li ve gens bé a la seva base social, no? Del propi govern com a, diguem-ne, crec que era la idea que estava en la base d'aquesta qüestió, no? Que s'ha plantejat des de les xarxes socials, des del telèfon. Crec que és ahí on s'ha d'anar, no? A trencar un poquet aquesta unanimitat que hi ha en la repressió, quan jo crec que no és monolític ni molt menys dins del govern. No només estic pensant en la part de Podemos, sinó en la part del PSOE. I alguna coseta així per damunt també que volia dir. Jo crec que no és que hi hagi mogolló d'infiltrats, com ha dit Rafa, sinó pel que sembla que es dedueix de les investigacions de la directa, pareix que és una campanya prou concreta, no? Que se va iniciar l'any 2020 en la situació de pandèmia, no? Que potser estiguera ja preestablerta un poquet abans, si se va endarrerir un poc, no? Però tot comença ahí, pareix. I pareix que és una campanya que va dirigida pues, a això, a moviments d'esquerra i pot ser de nacionalista independentista, no? Perquè el barri de Benimaclet, bueno, jo he viscut tota la vida allí, i tots sabem que té un moviment, diguem-ne, nacionalista, no només del País Valencià, prou potent, podem dir que és un dels més potents del País Valencià, no? I aleshores m'imagino que entrarà tota aquesta campanya i a veure si agarren d'altres moviments, no? Com ara el llibertari o el socialista o el comunista, no? Crec que, diguem-ne, la base factual a nivell legal el que utilitzaran serà l'associació amb l'independentisme i després d'ahir assabentar-se de tot el que passa. I jo, fins a quin punt ens controla l'Estat, no? Jo crec que amb aquestes infiltracions demostren que ben poc. És a dir, són infiltracions de baix nivell, entre cometes, que només arriben a replegar un poc d'informació constitutiva dels moviments socials, però si és que la informació que ells poden arreplegar està publicada en xarxes socials, torna a dir, és quasi tot públic. Aleshores, bueno, tindran una mica de perfilació de les persones que constitueixen els moviments socials, però per això has de ser psicòleg i has de ser bo en això, no? No te val una persona qualsevol.
Aleshores jo pense que mostra debilitat per part de l'Estat i que realment controlen poquet. Necessiten a l'inrevés, necessiten gent per a sondejar els moviments socials i acabar d'assabentar-se del que està passant. Aleshores, per aquesta part, no siguem pessimistes, no pensem que l'Estat és un leviatán que tot el controla. Jo crec que és més bé al contrari, no? I també s'està passant un poc de puntetes, però la responsable de la delegació de govern era en aquells temps Gloria Calero, i com a representant, com a delegada del govern, té sota el seu guard les forces de seguretat d'ací, no? del País Valencià. Aleshores, ella seria la primera responsable i recordem que les seues actuacions mentre ella era delegada del govern massiu no són precisament, anava a dir, adequades, no? Per usar un terme molt suau. I també reclamar responsabilitats a l'actual, no? Que és Pilar Bernabé. No s'ha succeït res en el seu mandat, però hauria de significar-se, no? En torn a què significa aquestes infiltracions. Molt bé. Recordem a Gloria Calero, responsable, entre altres, de la criminalització de les vagues generals feministes, entre altres, i les companyes que estan passant per judici. Per cert, Álvaro, me diuen per així, Álvaro, dime qué parte del Estado mola. ¿Qué parte del Estado mola? Yo estoy analitzant l'Estat, a mi no me mola ninguna part, però hem de reconèixer analíticament que hi ha parts que poden ser més afins o estratègicament aprofitables i altres que no, i que això canvia en funció de les circumstàncies. Si directament diguem Estado caca i ja està, doncs no fem res. Vull dir, analíticament no és útil per a intentar buscar les contradiccions dins del propi Estat, no? Pense yo, vaja, es una opinión. Molt bé. Raquel, també ven per així. Diu, ¿para qué necesitamos globos espía si ya tenemos policías infiltrados en los movimientos sociales? També per xarxes. És el títol de la publicació de Carlos Monti, aprofitant per anunciar que demà a l'Espai és lo que hay, van a estar xerrant del cas de la infiltració hacia Benimaclet y Valencia. Raquel. Bueno, yo estoy de acuerdo con lo que están diciendo mis compañeros, último que dice Álvaro, que todo no es monolítico y precisamente en esas diferencias y en esas grietas tenemos ahí que incidir denunciando esto y pidiendo responsabilidades muy bien a la señora que no fue nada ejemplar, Núria Calero, y a su sucesora y a quien haga falta. Porque, claro, si estas personas son premiadas, no había pensado en el post de estas personas, pero es verdad, como decía Rafa, son premiadas, pues entonces, claro, es realmente un ejemplo de todo lo que es contrario a los derechos humanos y a todo lo que dicen, en lo que se fundamenta y en lo que se basa el Estado de Derecho y la defensa de los derechos humanos. Entonces, también habría que ver, ya que esto tiene que ser, ya digo, una denuncia del máximo de gentes y variadas, los partidos políticos más progresistas, a ver si también intervienen aquí en esta exigencia de responsabilidades, porque no se puede decir una cosa y hacer la contraria y callar. Desgraciadamente muchas veces vemos que callan y bueno... Entonces, a ver, aquí tienen que dar una explicación y tenemos que pedir esas responsabilidades. Lo del miedo, pues también estoy de acuerdo, pero si es que además ellos tienen una información exhaustiva de todo, tampoco nos escondemos. Entonces, pues cómo se va uno ahí ahora a replegar y a esconder no, o sea, tendremos que seguir haciendo lo que hacemos y diciendo lo que decimos y sobre todo denunciar esto, y quien tenga la responsabilidad, claro, tiene que asumir eso, que es responsable de este tipo de actos, ¿no? Claro que habrá muchos más que no sabemos. Rafa, ¿algo més que apuntar? Bueno, per contestar-li una miqueta a l'oient, jo diria que n'hi ha una part de l'Estat que no mola i una altra part de l'Estat que mola menys encara. Vull dir que n'hi ha una part de l'Estat que és la que fa, en aquest cas seria de delegació de govern al Ministeri de l'Interior, i després n'hi ha el que podríem anomenar el silenci de los corderos. És a dir, l'altra part del govern que no és un actor executiu, realment. Així, per exemple, el legislatiu
el poder legislatiu estaria una miqueta al marge perquè no intervé, però el judicial, que és el que autoritza suposadament les infiltracions, i l'executiu estan pringats fins al coll. I per altra part, hi ha una qüestió, i és que és molt important el que comentaven els meus companys de que la infiltració demostra por. Perquè dies passats, el divendres també recordàvem el 45 aniversari del cas Scala, que ha sigut fa uns dies. I el cas Scala és un cas paradigmàtic, pot ser el del primer que se va fer ressò important i que ha quedat una miqueta per a la història, d'un exemple perfecte d'infiltració perillosa, no només per el fet d'infiltrar-se per informar-se, sinó també per a provocar. Estem farts de veure en moltes manis que els primers que incendien contenidors moltes vegades són infiltrats. Vull dir, ni tan sols són... Sempre n'hi ha gent que és partidària de l'acció directa i que se llança a muntar gresca, no? Però en molts casos és que comencen les gresques, comencen a trencar les llunes de les botigues, etc. Són els mateixos infiltrats per a veure si algú més s'apunta i com va passar en el cas Scala, després resulta que el foc havia començat per la part contrària d'on havien tirat els còctels, però això no s'investiga, l'infiltrat directe no té cap conseqüència penal i ahí queda tot. Entonces, jo, aprofitant que ara ha sigut fa uns dies l'aniversari, repassaria una miqueta el que va passar en el cas Scala com a paradigma de lo que pot arribar a ser el perill d'una infiltració policial. Molt bé. No sé si voleu apuntar alguna cosa més al voltant d'aquest cas, però jo, ja que estem parlant de moviments socials, també vos diria que teníem ahir dos temes relacionats amb els moviments socials de València. Ho dic perquè, com avui hem alterat el guió, per si voleu dir alguna coseta, parlem de la condemna a 4 activistes a una multa de 5.040 euros per protestar contra l'enderrocament del Fort de Barraca, i també parlem de la presentació dissabte passat, de la presentació en societat del Sindicat d'Habitatge de València. Álvaro. Sí, jo crec que el cas dels activistes del Fort de la Barraca ve a desmuntar un altre dels mites de l'estat liberal. Si la infiltració aquesta demostra que l'oposició política legítima, pacífica i oberta i pública era legal en un estat de dret liberal, pareix que l'estat de dret liberal no admet aquest tipus d'oposició. Doncs en el cas del Fort de la Barraca, altre dels mites és el del judici just o la legítima defensa, perquè llegís una altra vegada el reportatge que ha fet la Directa sobre aquest judici i ho pensa que no importa absolutament res el que tu facis, no importa les proves que tu pugues posar davant per a defensar-te si l'única veu que va comptar és en aquest cas, la Guàrdia Civil, que és la que acaba sent consolidada com a fet. Això ja dic que viola tots els principis de justícia justa que ho pot pensar. Potser és una mica naïf el que estic dient, però és de veres que molta gent té en el seu cap que un judici és un event neutre, on cadascú aporta les seues proves i es defensa com pot i que al final, si existís un dubte raonable de que tu no has fet tal cosa, no se te pot condenar. I aquesta sentència és un exemple de que sí. De fet, el dubte raonable existeix perquè el relat dels guàrdies civils que intervenen en el judici és contradictori entre ells. Per tant, i a més, la part dels acusats que han sigut condemnats finalment, crec que són 3 a delicte de desobediència greu i un altre a delicte de resistència, a més de les multes que pugen per dalt dels 5.000 euros. Si heu prestat atenció als arguments que donen com a defensa, doncs són coherents, són raonables i estan ahí, és a dir, la policia no ha pogut contradir-los amb proves, només amb el seu testimoni, i a més un testimoni contradictori. Per tant, el mite del judici... Perdona, un incís. Álvaro, el seu testimoni que recordem que segons la llei Mordassa, vigent encara, té major credibilitat que la de les persones de a peu. Per tant... És una de les coses que s'han d'eliminar, perquè és que si no passen aquestes coses. A més, crec que és
és una llei anterior, és del 85, si no recordem bé, la figura d'autoritat, però bé, té que a veure, és a dir, és una qüestió del Codi Penal o de la llei de... Bueno, jo no soc jurista, no sé si està en la llei d'enjudiciament o està en el Codi Penal, no tinc ni idea. Sí que està, crec que és del 85, i el que s'ha de fer és, a més de derogar la llei Mordassa, és eliminar això, perquè és la pedra angular, no?, de que realment el judici just no existisca, perquè el policia pot dir que tu vas tirar, no sé, 4 pedres, no presenta la pedra de les pedres amb les teues petjades dactilars i ja està. I la seva veu és prova. Inclús encara que tingués imatges que puguen demostrar que no, tal vegada ho tingués... Sí, perquè el jutge o la jutgessa pot dir que aquestes imatges no s'admetixen com a prova o les gira en contra, no? Com que crec que ha passat en uns casos un informe mèdic d'una de les persones que han sigut acusades de resistència, l'informe mèdic que demostraria, o seria un indici, una prova de que ha sigut colpejada per la policia, és usada per la jutgessa en aquest cas per a significar prova de que t'ha resistit. Raquel Ortiz. Bueno, yo no conozco mucho el caso de estos compañeros, pero estaba pensando antes de que saliera la ley Mordaza. Si la ley Mordaza, que fue una promesa que se iba a derogar y demás, sigue aún vigente, y ya hemos visto con otras personas que el testimonio de la autoridad, de la Guardia Civil, bueno, tiene un valor, más valor que lo que digan las personas acusadas. Entonces, pues es otro caso más de que la justicia pues no es democrática ni es igual para todos, y que esta ley Mordaza, aparte de, yo no conozco, en fin, no soy tampoco jurista, ni otros artículos que también habrá que derogar, la ley Mordaza, bueno, estamos esperando aquí y todavía sin hacerlo. Algo més que apuntar, Rafa, d'este punt? No, el que ja estàvem dient, vull dir, els que estiguérem al Fort de Barraca sabem perfectament com era l'ambient que hi havia allí. I en absolut era un ambient de violència, tot el contrari, i a més en un detall afegit, i és que l'antic propietari estava amb nosaltres, vull dir, estava d'acord en l'ocupació perquè ell mateix se sentia agredit per haver sigut expulsat de sa casa, no? Vull dir, però això és igual, des del moment en què la paraula d'un policia val més perquè sí, sense cap argument jurídic, val més que la d'una altra persona, vull dir, la igualtat ante la llei vota per els aires, no? Vull dir, és absolutament fals, no? I, bueno, i per últim, si voleu, introduïm ja el tema que tu dies de la representació en societat del sindicat d'habitatge, que jo crec que, bueno, a part de que esperem que solucioni les divergències que solen haver sempre internes entre els diferents barris, no?, diferents sindicats de barri, pues està clar que caldria felicitar-se per una de les iniciatives socials més interessants dels últims temps, no? Jo crec que està molt bé, crec que és una de les formes més clares de lluitar contra la injustícia de moltes de les lleis que estem tenint, en aquest cas en concret el tema de l'habitatge, que és algo escandalós. I, bueno, jo, com ja deia fa molts anys el senyor Mikhail Bakunin, crec que l'organització en la lluita és fonamental, no? I entonces organitzar-se per barris, en sindicats de barri, per a defensar l'habitatge, el caràcter social de l'habitatge, crec que és fonamental i una iniciativa per a la que cal felicitar-se. Álvaro? Sí, en la mateixa línia que Rafa, dir que desconec si tenen diferències o no, però les diferències s'aconsegueixen, diguem-ne, harmonitzar amb dos principis. Un és el d'autonomia dels mateixos sindicats, que estan establerts per barris, i l'altre és el respecte als seus propis acords que arriben dins de la seva confederació, que han arribat. No sé com estan articulats, però crec que respectant aquests dos principis tenim sindicat d'habitatge de València fort per a temps, i crec que és essencial a l'hora d'escalar el conflicte, perquè el sindicat de barri té una funció, té el capilar estret que
que arriba al teu dit i li dona oxigen a les cèl·lules del voltant, però sense el braç no fa res, no? Eixe dit. I per tant, la federació al final, com a principi per a créixer i per a trencar escales i per a arribar a més i més gent i poder defensar els drets, en aquest cas el dret de l'habitatge, crec que és, diguem-ne, la ferramenta més potent que tenim com a moviments socials que a més treballen l'horitzontalitat, no? I després comentar un poc l'altra notícia que ens passaves tu, Manolo, el projecte aquest de vivenda pública que tenia la Conselleria de Vivenda, que està relativament enllaçat i mostra d'un punt, no? El creixement dels moviments socials, en aquest cas el Sindicat d'Habitatge de València, com en la seva presentació van més de 250 persones, que està creixent, que s'organitza, no? En altres llocs la mateixa qüestió. Sempre posa el mateix exemple, no? El de la Federació Anarquista de Gran Canària, que controla, no sé si són més de 1.100 persones, no? Que estan visquent en pisos que estan controlats per ells, no? I així tenim a una Conselleria de Vivenda que és incapaç d'incrementar el parc públic de vivenda, que trau a concurs públic un projecte per a elaborar 1.100 vivendes de lloguer a preu raonable. Recordem, la Federació Anarquista de Gran Canària té aquesta mateixa quantitat de pisos. Vull dir, per a que calibreu un poc la potència de l'administració i la potència dels moviments socials. I a més, el concurs públic aquest ha quedat desert una vegada. I ara, amb una oferta de 54 milions d'euros, ha només tret una oferta, només una empresa s'ha presentat. Vull dir, és d'una banda impotència de la conselleria i d'altra banda no sé si n'hi ha alguna qüestió així política per part de les empreses, no? Que diuen per a què vaig a recolzar jo algo que va en contra meva, no? I per tant això entraria en un altre àmbit, no? Que seria que les administracions públiques segurament tinguen ja la necessitat o que podrien anar ja directament a crear empreses públiques per a tal de garantir aquests serveis que en concurs públic a empreses privades es queden deserts. Raquel. Sí, siendo el problema de la vivienda algo grave desde hace años y además que se ha hablado en las campañas electorales y demás, parece mentira que no se haya creado durante todos estos años viviendas de alquiler social, porque sinceramente no se ha hecho nada. O sea, a ver, si de alguna manera el gobierno deja siempre al albur de esa iniciativa privada y de esos constructores que tienen una visión más social y tal, poco vamos a conseguir, sobre todo si hay otra manera de enriquecerse construyendo otro tipo de viviendas. Valencia está llena de obras, hay que salir a la calle, mirar a la derecha, a la izquierda, hacia el centro y ver cómo se está construyendo. El otro día se me ocurrió preguntar, digo, uy, aquí estáis construyendo, y dice, sí, ya está todo vendido. Estaban con los cimientos allí, está todo vendido así, y aquí vamos a tener otra y tal, no sé qué, bueno. Entonces, realmente, pues muchas promesas, pero no se ha hecho prácticamente nada. Yo creo que falta creérselo por parte del gobierno del Botánico, con muchas cosas, aunque ya sé que sería peor con otros gobernantes y otras gobernantas, pero quiero decir que eso no me quita a criticar todo lo que se tendría que haber hecho, y en este sentido pues no veo yo una apuesta pública por presionar y por tomar más medidas y por hacer de esto un tema de agenda. Es que yo eso no lo veo, es decir, que vemos ahora reuniones, claro, estamos ya en campaña, en pre-campaña o campaña, da igual, ¿no? De Héctor Illueca, de tal, pero realmente es que van a venir pronto las elecciones, no se ha hecho y es algo que bueno, es un punto esencial. Yo recuerdo que hace unos años había unos informes sobre la cantidad de viviendas vacías, sobre los alquileres sociales y tal. Yo eso ahora veo que, no está en la agenda de los partidos políticos. Otra cosa es que de vez en cuando lo nombren. Entonces veo que se tendría que haber hecho mucho más. Rafa, Álvaro, ¿algo más que apuntar?
Bueno, iba a decir otra cosa, que lo del sindicato de vivienda me parece un avance, vamos, hay que dar una bienvenida fuerte, porque todo lo que no pase por una organización social y que se clarifiquen y que se conceptualice, y así es como se hace política, todo lo que no se haga por esa vía, pues se queda, digamos que, no sé si en los márgenes por lo de la película, a la que no le han dado ningún premio, pero se desvanece, es evanescente, ¿no? Entonces, vamos, felicitar a la gente que està ahí. Rafa. No, jo diria que cal basar-se en dades concretes quan parlem d'habitatge, no? Per exemple, en l'hivern de València més de 1.000 persones viuen al carrer. Vull dir, això està ahí. En un govern del Botànic, de Compromís, Podemos i el Partit Socialista. Perquè, clar, comentava Raquel que va passar per una promoció immobiliària i dir, no, està todo vendido. Clar, però la pregunta del milió és, ¿está todo vendido, pero a quién? Perquè, clar, o sea, quina persona al preu que estan les hipoteques, suposant que te la donen, pot fer-se càrrec de la compra d'un pis? Entonces, clar, está todo vendido, clar, ahí estan els fons Voltor, estan les grans empreses immobiliàries que tenen capital per invertir, està la banca, etcètera, etcètera, etcètera. Vull dir, el tema és això. Vull dir, qui és el que pot comprar avui en dia un pis? I després, l'única eixida, jo crec que està més clara que l'aigua i que mai seran capaços, perquè com el que talla el abaixo en el pacte del Botànic, que és el Partit Socialista, mai va crear una empresa pública d'habitatge. Vull dir, això és el problema. Si tu fas un concurs i l'empresa privada diu vivendes públiques, pocs marges de benefici, vaig jo a concursar. Doncs no concursa, passe. Clar, ahí la solució òbvia és crear una empresa pública d'habitatge que invertisca els recursos públics en aquest tipus de qüestions que afecten a la majoria de gent que paguen els impostos i que no tenen un habitatge digne, no? Perquè un lloguer normal suposa com a mínim un 50 o un 60% del sou. Això és inassumible. Vull dir, i no és només a l'estat espanyol, vull dir, a França o a Anglaterra estan igual. L'altre dia comentaven una entrevista d'una dona que estava sense treball en Anglaterra, en el sud-est d'Anglaterra, i deia això, deia, bueno, si paga el lloguer no puc menjar. Vull dir, tots tinc que recórrer als bancs d'aliments i als menjadors populars, perquè no pot comprar aliments en el preu al que estaven els lloguers. Bé, doncs en Espanya estem en la mateixa situació. L'única solució és crear habitatge públic creant empreses públiques que el promocionen, perquè la privada no ho va fer. I si ho fa, ho farà en condicions inacceptables. I això entroncaria en l'altre punt que ens proposaves, que era el dels beneficis de la banca. Que això, bueno, jo me calle, únicament tinc dues preguntes que vull llançar als meus companys, dues preguntes ingènues, ja ho aviso. Ingènues. Vull dir, la primera és per què el govern ho permet. Dit d'una altra manera, per què no posa límit als beneficis bancaris. I la segona, més ingènua encara, és quan tornaran els diners que en deuen del seu rescat? 60.000 milions. A veure què pensen els meus companys. Álvaro havia alçat ja la mà abans i Rafa ja vos ha marcat el camí també per al següent tema, així que ahí ho teniu. Álvaro. Tan ingenu, Rafa. Ho va fer sense voler. Claro. Sí, jo volia recordar a la gent que s'escolta que la Conselleria d'Habitatge té competències per a fer una empresa pública de vivenda si volguera. És a dir, aquests 54 milions d'euros que ha posat damunt la taula per al concurs públic podria utilitzar-los per a crear l'empresa pública de vivenda. És més farragós, tindria l'oposició del PSOE, segur, però si volgueren, diguem-ne, fer una oposició més combativa, podrien fer-lo. Simplement ho deixo ahí. I si voleu parlem dels beneficis de la banca o d'altres temes, si no. A mi això de les preguntes que ha dit Rafa em fa risa, no? Perquè
Sí que és ingenu, però la primera de les preguntes, per què no se posa límits als beneficis de la banca, no? És fins i tot raonable dins del marc mental i de producció del capitalisme, perquè un capitalisme així tan descarnat, tan desbocat, tan clarament injust i desigual, és un capitalisme que no garantitza l'estabilitat social i per a ells, per a la reproducció pròpia del capital, li va malament. Pot mantenir-lo un temps, però a costa de que l'oposició interna li creixca, no? I això entronca un poc amb el tema de l'espionatge. És a dir, anem a entrar en aquesta espiral en on l'oposició interna als diferents estats va pujar i els diferents estats se tornaran més autoritaris. Doncs pareix que això és el camí, no? En compte de fer més amb la mà esquerra, tractar un poc de jugar amb el poli bueno, no? Seguint un poc la temàtica, de jugar a aplacar el descontent social, pareix que van a jugar a incrementar-lo, i per aquesta banda és estúpid, no? Recordem que són més de 20.000 milions d'euros, crec que els que han guanyat en 2022 el sector financer, i quasi la meitat són del Banco Santander, per a que vos feu una idea. Este matí estava sentint en algun programa de ràdio com s'han pujat els salaris els consellers de l'IBEX 35, els presidents de bancs i altres empreses, no? La mitjana estava en pujar-se el sou 3 milions d'euros. Un 35% crec que era. O sea, bueno, ja van, com es diria en castellà a lo bestia, a calzón quitado. És completament descarnat, no li dona exactament igual. I bé, a mi el que em crida l'atenció és que en aquest clima, no, de beneficis quasi pornogràfics, de comissions bancàries perquè sí, per tindre els diners ahí en el seu banc, que a més t'obliguen a tindre-lo pràcticament ahí, que s'ha limitat molt el tràfic en efectiu, en una competència bancària escassa. Hi ha alternatives que doncs, no aconsegueixen atreure l'atenció de la gent i que posen els seus estalvis en aquestes alternatives. A mi em crida poderosament l'atenció. És a dir, si hi ha cooperatives de crèdit, diguem-ne, socials i ètiques, i no vull dir el Triodos Bank, aquest que maltracta els seus treballadors i a més fa coses rares amb la pasta, sinó cooperatives de veritat ètiques, com poden ser Fiare o COP57, no? I altres, no? Que n'hi ha per ahí, doncs pràcticament no creixen, o creixen molt poquet sense arribar a la gent i sobretot la gran pregunta una altra vegada que està en l'aire és per què no es crea una banca pública, una banca que és que estem veient aquests dies com les lletres del Tesoro ho estan petant, perquè estan donant rendibilitat mentre la banca normal no la dona. Ostres, lletres del Tesoro i una banca pública, no? O sigui, és que va tot lligat. La gent clavant els seus estalvis en un banc públic i comprant lletres del Tesoro. No sé, és tot molt surrealista, no? El lligament entre el sector financer i el poder és clar. El que jo no acabo d'entendre és com continuen muntats en aquesta espiral de capitalisme descarnat i no es baixen un poquet, perquè és que, bueno, anem cap a la confrontació. Raquel. Bueno, pues se oye, oigo, ahora sí, no oigo. Ah, sí. Las preguntas inocentes de nuestro amigo Rafa, de los topes que yo no os oigo, no oigo ningún sonidito, pero bueno. Se escucha perfectamente, Raquel. Vale. De los máximos que puede tener, no sé, la banca, los beneficios y demás, lo del tema de una banca pública, pues me hace recordar a un político cordobés que murió hace unos años, ya sabéis a quién me refiero, que hablaba de esto muchas veces, decía salario mínimo sí, pero salario máximo también. Yo no oía a otros políticos que dijeran lo que decía Julio Anguita, y también la banca pública, la necesidad. Bueno, pues Rafa, es que los gobiernos se sienten por lo visto muy cómodos así, porque no conviene llevarse mal con esta gente para si luego tienen que ir a trabajar con ellos y sentarse en alguna mesa. Pero es una vergüenza que estemos viendo pues lo del que dice Álvaro ahora del 35%, o el salario que tiene el presidente de la COE, que se opone a que
se suba un poquito el mínimo y él gana pues 20.000 o 22.000 euros al mes, 400.000 al año. Entonces, yo no sé si va a llegar un momento, yo creo que tendría que llegar en que se pongan topes a estos beneficios. Es que esto de verdad no puede ser. No, pero ese es un tema que tampoco, pues simplemente es porque los gobiernos representan a la clase, a la clase burguesa y al sector financiero fundamentalmente. Y bueno, hay que tener ahí esa puerta y no solo esa puerta, sino ese corredor para siempre mantener esos vínculos, porque a lo mejor después de estar ahí en las instituciones, pues me tengo que ir allí a algún sitio con vosotros, o si no, vosotros ya me colocaréis en algún lugar. Es así, o sea, lo de las clases pues sigue existiendo, ¿no? Y mucho. Rafa, tu vas a donar resposta a les teues preguntes? Jo em faria ric. Podria inclús fer-me banquer. No. Eso. Simplement, per acabar, només volia donar un detallet. No, hi havia una campanya publicitària d'un banc que deia això, hazte banquero. Després, Claro, és la solució perfecta. la campanya de Bankia, quan estava... Sí, sí. No me acuerdo. Sí, És la solució perfecta. No, jo només volia acabar un altre detallet sobre la banca pública i una altra vergonya. Remuntant-se molt en el temps, caldria recordar que durant el franquisme hi havia banca pública. En concret, crec que n'hi havia alguna altra, però bueno, la Caixa Postal, que depenia de Correus, era, i Correus, com sabem, és un organisme públic, i bueno, tenia el seu servei de banca. I Argentària també, no? Argentària no venia també de... I Argentària, efectivament. Quan se va reestructurar tot el sector bancari, Argentària era també banca pública i això se va privatitzar. Vull dir, no seria crear banca pública, seria recuperar el que en uns temps tan negres com els de la dictadura franquista ja existia. Vull dir, és vergonyós. Pues sí. Sí, estava mirant, la campanya Hazte banquero de Bankia és quan llançaven a borsa Bankia. Ah, claro. Ah, claro. Ja. És el que tenim que fer tots per a fer-se rics, jugar en bolsa. Claro. Per cert, estava pensant en esos lumbreras que varen privatitzar la sanitat, varen privatitzar les elèctriques, les energètiques, varen privatitzar, què més, les de telecomunicacions, o sigui, uns visionaris ells. Visionaris per als seus amics, no? Álvaro, no sé si vols apuntar algo més de tot això. Dintre d'aquest, diguem-ne, mare magnum de beneficis i de capitalisme ja descarnat, recordem que en els últims 2 anys la banca s'ha desfet un muntó de llocs de treball. Crec que són més de 5.000, quasi 6.000, no?, en l'any 2022, i que han tancat més de 1.300 oficines. Bueno, reflexionem, no? Reflexionem. I, bueno, perdona, i un detallet per a la gent major. Les oficines que continuen obertes, pràcticament és molt difícil arribar a la finestreta. Tens que fer-ho tot per a caixer automàtic y yo estoy fart de trobarme gent mayor. Oiga, por favor, ¿me puede sacar dinero de esto? No sé cómo funciona. Vull dir, és un autèntic problema per a la gent més major i per a la seva autonomia, no? Ara, passar per finestreta és complicadíssim, té que ser, si vols pagar rebuts o altres històries, a unes hores determinades. Vull dir, són ells els que imposen les condicions. I, evidentment, els beneficis extraordinaris no són perquè sí. Pues tenen que veure, com dia fa un moment, els acomiadaments, el tancament d'oficines i el cobrar, que és la primera qüestió absolutament surrealista, que tu dugues uns diners i li dones en dipòsit uns diners a ells i damunt te cobren per tindre'ls ells. És absolutament surrealista. Però, bueno, en això està basat el sistema capitalista bancari i com que no sembla que ningú estigui disposat a fer-ho, començant per la part majoritària del govern, doncs, bueno, ahí estem. Molt bé. No sé si voleu apuntar alguna cosa més. Si no, Raquel també es proposava, jo és que no vull que se'ns passi, el cas de
de Jerica i el que va passar amb esta xiqueta. Jo crec que no hem d'oblidar-se, Raquel. Sí, lo de las benvingudes likes que también está por ahí. Bueno, a mí me ha dejado realmente, aparte de que emocionalmente esto no me deja insensible y me pongo, es difícil ponerse en la piel de los familiares de esta chica, Emma, de Jerica, pero a ver, ella fue con su madre a varios centros sanitarios y no fue atendida en ninguno de ellos. Es decir, que no se le diagnosticó nada ni se le dio ningún tratamiento. Esto yo no digo que ocurra en todos los centros públicos, no. Tenemos experiencias muy buenas, alguna no tan buena, pero claro, que llegue una persona vomitando, con dolores abdominales, habiendo perdido peso y que quien la atienda, quien sea, la envía a su casa varias veces, o sea, pues es algo que se llama negligencia absoluta, ¿no? Profesional. Y yo pensaba, bueno, no creo que tengan un protocolo en el que esté escrito que si alguien llega y no tiene 39,2 se le envíe así. No me lo puedo creer eso. Pero es también penoso ver tanto que se... Parece que problemas en la sanidad solo los hay en Madrid, pues no, también los hay aquí y en muchísimos lugares, pero claro, pues aquí como hay un gobierno progresista, se calla muchísimo más. Que una madre le diga a quien está atendiendo a su hija, mire que en mi familia ha habido ya casos, reincidentes de apendicitis y demás, que esto ha ocurrido, es que ya te deja como ciudadana a los pies de los caballos. Es decir, o sea, tú tienes que estar diciéndole a un profesional de la sanidad, a una profesional. Bueno, me ha parecido tremendo también. Los padres los he visto. Yo he escrito en Facebook y en el defensor del paciente y demás, he escrito que hay que hacer algo y que ya está bien de guardar silencio si se gobierna en un gobierno, hay unos partidos o hay otros, que ya está bien, ¿no? Entonces, me parece que no sé, que hay que hacer algo. Es verdad que, claro, con 12 años y que te siguen la vida de esa manera, no haberte dado no sé, a ver, yo recuerdo hace años, y yo creo que ahora también se sigue haciendo, cuando llega un caso que a lo mejor hacer un diagnóstico rápidamente no es fácil, porque tengo amigos médicos con los que he hablado sobre este caso, pero otra cosa es que quede en observación, que hay salas de observación y a ver qué pasa. Bueno, a mí me parece tremendo. Aquí no ha dimitido nadie, ni se dice nada. Entonces, ¿qué va a pasar con las personas responsables de esto? Nada. A mí, no sé, me deja esto muy mal y sí, que se abre una investigación. Mira, me parece insultante la investigación, si ya se tendrían que haber tomado medidas, por favor, no sé, poneos en la piel y si tenéis hijos, pues yo qué sé. Bueno, yo decir que en mis casos, cuando acudes a urgencias en el centro de salud, que no hay pediatra habitualmente, te atiende un médico y a mí sí que me han dicho, si continúa, no lo dudes y ves a urgencias del hospital, que allí sí que hay pediatría. Pero bueno, ese es en el caso de... A urgencias fueron en Sagunto. Claro, sí, está claro. Le llaman la minife. La minife le llaman. Claro. Pero bueno. Jo, concretament en el poble de Vinalesa, tinc que alçar la veu a favor del centre de salut. Tant jo com tota la gent que conec de familiars, veïns, els meus nets, el pediatre i companyia, han rebut sempre un tracte immillorable. Muy bien. Una altra cosa és les llistes d'espera, que això és ja crònic i generalitzat, però en quant a lo que és el tractament, no tinc cap problema, al contrari. Vull dir que sí que és cert que la sanitat pública funciona i jo vull creure que el cas que està contant Raquel és l'excepció que confirma la regla. Vull dir, és un cas aïllat i no és disculpable que sigui aïllat, però que no és generalitzable.
Álvaro. Jo anava un poc en la línia que estava dient Rafa, és a dir, si avui llegís la notícia, no acaba d'entendre ben bé què ha passat, no? No entra en el cap, diguem-ne, d'una persona mitjana que una xiqueta, en aquest cas de 12 anys, puga morir d'apendicitis i peritonitis, no?, per complicació. Jo no puc més que donar bondats del grup de pediatres, no?, de l'àrea del clínic, perquè és la que conec, a més, de forma més íntima per casos familiars, no? I vamos, és immillorable l'atenció que donen, i no només això, sinó l'habilitat que tenen per a distingir, no?, i els protocols que puguen tindre. A mi m'estranya molt que no li varen fer un anàlisi de sang. És estranyíssim. Ni Perquè una diuen que... En l'eco vindria després, però tu un anàlisi de sang veuries els monòcits pels núvols, veuries indicadors d'inflamació i d'infecció bacteriana segurament, i vamos, és que te donarien moltes pistes, perquè una de les proves que li van fer és un anàlisi d'orina. És a dir, estaven sospitant d'una infecció d'orina amb presentació estranya, però no li van fer un anàlisi de sang. És molt estrany, és molt estrany. Jo no vull posar-me ara a fer hipòtesis del que pot haver succeït, però bueno, una cadena d'errors, a més en diversos nivells, perquè s'ha de saber, bueno, en els hospitals públics n'hi ha gent que està aprenent, no? Són mirs, però tenen sempre responsables, gent amb experiència i a més que estan coordinadíssims. Jo pel que ja dic, el que conec de l'àrea del clínic, el meu xiquet la té una pediatra, però sé que l'estan atenent diverses persones alhora, perquè estan en contínua coordinació. Per això no entenc el que ha pogut ocórrer a una persona, jo què sé, si du 24 hores seguides d'una guàrdia, se li poden passar moltes coses perquè ja està fet a pols, però hi ha altra gent darrere, no? I això és el que ja me preocupa, i el que s'ha d'investigar és en aquest cas concret que ha pogut fallar en tot l'equip concret, no? I si això és replicable en altres àrees de salut, i intentar evitar-ho, perquè és que això no pot passar directament. Bueno, i en l'altre tema, que m'imagino que l'haurà proposat Raquel, lo de les benvingudes laiques, que... Abans d'entrar en el tema de les benvingudes laiques... Civils, bueno, ara us explicaré jo la cosa. Sí, que volia participar també del tema d'abans, del tema del que ha ocorregut a Jèrica amb este cas de la xiqueta de 12 anys que ha faltat per el tema de la peritonitis. Buen día, buenos días. Manolo. Hola, ¿qué hay? Dinos. Bueno, yo trabajé en el centro de salud en urgencias del centro de salud de Viver, que es donde ha ocurrido eso, que pertenece a Jèrica como, digamos, centro de salud más grande que cubre toda el área de salud o toda la zona básica. En los centros de urgencias de los centros de salud de atención primaria no hay para hacer una eco que debían de haber hecho en el hospital, ni una analítica de sangre que debían de haber hecho en el hospital, y allí la intuición es lo que prima. Qué horror. En la epidemia de diferentes virus, pues lo primero que ve el médico es una infección por virus y se queda ahí, pero ya cuando es la segunda vez y la tercera, ahí hay un fallo enorme, ya no del sistema, sino... Yo no quiero echar las culpas a ningún profesional, las he hecho yo, a nadie, pero obviamente pues ha actuado correctamente. Sobre todo cuando se llega al hospital de Sagunto, que en el hospital de Sagunto yo creo que ya era tarde, pero se debía de haber derivado a la niña a la segunda vez ya a un hospital con posibilidades de una ecografía, una analítica de sangre y un servicio de pediatría, puesto que en Viver tampoco hay pediatría. Es decir, las guardias las hacen enfermería, un celador y un médico de atención primaria, normalmente de medicina de adultos. Así era cuando yo trabajé allí hace unos años. Así que los recursos en los servicios de urgencias en atención primaria no cuentan con atención de pediatría y tampoco con un laboratorio de análisis, ni con un ecógrafo, ni con más pruebas que
los conocimientos que pueda tener un profesional y haga un diagnóstico. Lo que está claro es lo que tú un poco has contado. Una buena praxis médica, en este caso, es si continúa así y esto se prolonga más de 24 horas, vete directamente a un hospital, porque allí sí te va a ver un pediatra, sí te van a poder hacer una eco, sí te van a poder hacer una analítica y si es urgente vas al quirófano de cabeza. No al quirófano a la semana y falleces en el quirófano, claro, cuando ya había una peritonitis y estaba la infección extendida prácticamente en todo el organismo y era sistémica, entonces eso ya no tiene remedio. Y hay que, más que pensar en el sistema, hay que pensar en errores profesionales. Vamos, yo no me gusta señalar, he trabajado mucho eso puede pasar a cualquiera y el que no lo trabaja no lo ocurra, pero tampoco es habitual, ¿eh? Esta es una excepción, pero al que le toca la excepción, madre mía. Nada más. Muy bien, Manolo, pues ahí queda. No sé si quieren decir algo los compañeros. Sí, yo diría, muchas gracias, Manolo, que como también se dice muchas veces, no hay que ir a urgencias si no es necesario, hay que pasar primero por la fase anterior. Se le dice a la población, pues es verdad que a lo mejor alguna persona aquí hubiéramos ido a otro lugar, a un hospital desde el comienzo o la segunda vez o lo que fuera, pero no todo el mundo pues actúa de la misma forma y la gente cree en los trabajadores y las trabajadoras profesionales. Es decir, que si no tienen prácticamente de nada, como has dicho, que no se puede hacer en analítica, por su boca puede decir la derivo al hospital de Sagunto y además escribo aquí lo que yo pienso que tienen que hacer. Es decir, ha sido un fallo profesional, pero como la copa de un pino y no podemos tener a gente así, ya está. Vale. Sí, a lo mejor ese profesional es un buen profesional y es el primer fallo que ha tenido en su vida y no lo vuelva a tener nunca más. Pero no ha sido un solo profesional, también hay que ver aquí. Ha sido varios. Varios. El error más grave, desde mi punto de vista, después de 40 años trabajando en atención primaria, es, para mí, es una opinión, es en un hospital que sí que hay recursos. El primer hospital que llega es el de Sagunto. Claro, Sagunto, la minife que le llaman, debe ser que tiene mucho. Allí sí que tienen posibilidades técnicas, humanas, hay laboratorio, pero no es que no haya en Viver, Sí. o en Moncada, o en Alfara, o en el que no se nos ocurra, o Minalesa, laboratorio o ecógrafo, es que no hay en atención primaria, habitualmente no hay. Yeah. Esas posibilidades. Estaban diciendo que empezaban a comprar ecógrafos en algunos centros de salud. En algunos centros han comprado ecógrafos, yo ya los he visto, incluso los he visto utilizar, y son los primeros que llegan, de alguna manera un poco extraña, están formando también a los profesionales para saber hacer una ecografía, entenderla, comprenderla, aunque todo se supone que en su formación han estado un tiempo haciendo ecografías en el servicio de radiología, pero no es lo mismo un profesional que hace 20 o 30 ecografías en un día que uno que hace uno cada 7 días o lo que sea, ¿no? En fin, está el sentido común y está el fallo, yo creo que es un fallo, como ha dicho Raquel, profesional, pero pues ya sabes que en esto los que trabajamos en el tema nos cuesta mucho señalar a un colega porque le puede pasar a cualquiera, pero que le pase a 2 y que le pase a 3 y que se tarde una semana, eso es muy grave. Y además el director gerente del Hospital de Sagunto, yo no he visto que haya hecho ninguna declaración. Este señor tendrá responsabilidad si está al frente del Hospital de Sagunto, ¿no? Es que veo tanto silencio y yo ya me he puesto a buscar también información de quién es cada cual, que en fin, de momento, pues no voy a culpar a partidos y tal, pero bueno. Manolo. Lo que creo es que ahí el director gerente o el director o el jefe de guardia a lo mejor no tienen nada que ver en esto porque no pueden hacer nada. Eso es un profesional que tiene total autonomía para tomar unas decisiones en un momento dado. Y cuando te entra por la puerta una persona diagnosticada de una infección viriásica, pues ya abres la historia y ves lo que ha pasado y ya sigues un poco la rutina. Pero yo digo ahora, después de los hechos, Manolo, que el director de Sagunto diga algo, ¿no? O vamos a seguir aquí. En fin, ya como verás me ha afectado esto, pero...
sí, tienes razón. No siempre todo es maravilloso. Hay cosas muy buenas de la sanidad pública, pero algunas cosas también hay que mejorar, ¿eh? Aparte de los que están desmantelándola, también en los interiores. Raquel, les hubiera pasado igual en la sanidad privada. Sí, sí, claro, y la criticamos con fuerza. Hay varios profesionales, yo creo que el sentido común está en lo que ha narrado un poco Manolo, de algunos profesionales en un centro de salud de un pueblo que tienen servicio de urgencias, que no hay pediatría en el servicio de urgencias y que te ve un médico muy preparado en atención primaria, pero que él mismo conoce sus límites y sabe que un niño es peligroso y que si sigue con fiebre y sigue con molestias y si sigue quejando mañana o dentro de 12 horas, no vengas ya aquí, vete directo al hospital. También después está claro, Viver está muy lejos de Sagunto y siempre piensas que a lo mejor no vale la pena y si te han dicho ya 2 médicos que es eso, pues te confías, pero con los niños no y con los adultos tampoco, pero en fin, vale. No. Te dejamos seguir, Manolo, que te hemos sacado de tu rutina. Vale. Venga, salud. Álvaro, Rafa, no sé si voleu a apuntar algo més del que s'ha comentat. No, jo ja havia començat lo de les benvingudes laiques. Però... Pues entrem en els minuts estos de descompte que entra tots els temes que quedaven per ahí, no, perquè hi havia a més molt importants. El tema de les benvingudes laiques, estava el tema de la reforma de la llei del només sí és sí, el tema de la llei de benestar animal, no sé quantes coses ens queden per ahí. I Tamames. Estava Tamames per ahí també. Ui, Tamames i tot. Jo crec que avui t'has passat en quantitat de propostes, però bé. No, jo únicament acabar en lo de que m'ha semblat molt curiós, no? Lo de les benvingudes laiques, no? Perquè més que per les benvingudes laiques, per a veure si poquet a poquet se va trencant la tradició i deixem de batejar als xiquets, que me pareix una de les ignomínies més grans que poden cometre, no? Vull dir, perquè suposant que sigui una ocasió de celebració, la benvinguda a una nova persona al món, tal com està el pati, però bueno, n'hi ha gent que jo ho entenc, que n'hi ha pares que ho tenen clar, que s'alegren i que està molt bé, però que siga laica i no matricular-les des de ben xicotetes en una religió per a la que no té cap capacitat d'elecció. Vull dir, això em sembla una monstruositat. Si quan siga major se vol fer d'Al-Qaeda, allà ell que s'apanye. Però des de tan xicotet, clavar-los en una institució tan absolutament impresentable com l'Església Catòlica, quan no té cap capacitat de poder elegir, em sembla el tema dels batejos, com el de les comunions, com se diu això que va el bisbe, les confirmacions, inclús les bodes. Les bodes ja no, perquè les bodes al cap i a la fi ja són majorets i ja saben el que es fan, ells sabran per què collons tenen que baixar els pantalons davant l'església. Però batejos, comunions i confirmacions em sembla una monstruositat. 13 horas. Entonces ve esta que se pasen benvingudes laiques. Benvingudes siguen. Raquel. Bueno, yo lo que quería decir es que, a ver, esta decisión que ha tomado el ayuntamiento, pero que ahora creo que tiene que acabar de hacer yo qué sé, todo el devenir de esto y el protocolo y tal, creo que falta alguna cosa técnica, pero ya lo han aprobado. Estas bienvenidas civiles, como nosotros le llamamos, es verdad que son bienvenidas laicas, bienvenidas civiles, fue una reivindicación que ya le hicimos en su primera legislatura al Ayuntamiento de Valencia, igual que las despedidas también civiles, es decir, els acomiadaments y les benvingudes, ¿no? Pero esto... Rafa, aunque a lo mejor a ti no te acaba de gustar, pero la gente es libre de hacer luego lo que le parezca y tenemos que respetarlo, no cerraría la puerta a que después de esa bienvenida civil, donde se adquiere, digamos, carta de ciudadanía, alguna familia pudiera querer ir, que yo estoy de acuerdo contigo en que habría que respetar la voluntad hasta que las personas sean mayores y decidan si quieren o no, como tú has dicho, matricularse en una religión, pero queda abierto a que si alguien dice, bueno, la bienvenida civil y luego me voy a ir a una iglesia y tal, ahí nadie entra. Es decir que, pero
lo que se pretende con esta praxis es, porque mucha gente ya lo está haciendo en algunos, bueno, no muchísima, pero en algunos ayuntamientos. Yo he asistido a varios que me invitaron, ¿no?, para acudir allí y dar la bienvenida, y eran actos muy bonitos con la familia, con la madre, el padre, diciendo unas palabras, leyendo unos poemas. Para que la Iglesia Católica, la mayoritaria aquí en este país, no domine, no se haga la dueña, porque lo sigue siendo, de los ritos de paso. Los ritos de paso de las personas que transitan por el mundo están hoy, y antes mucho más todavía, en manos de la Iglesia. Ahora es verdad que las bodas civiles son muy mayoritarias y las despedidas empiezan a ser también. Pero lo que sí que quisiera yo decir aquí es que por una parte el ayuntamiento da ese paso que nosotros celebramos y que decimos que está muy bien, pero le decimos, y no te olvides de las despedidas también, es que el obispo Munilla, que es uno de los que está en la comisión formada por el presidente Puig, ya ha criticado, es decir, ¿con quién se sienta el señor Puig en la mesa esa, con esa comisión del Concordat a la Valenciana? Que ya ha dicho que esto no le parece nada bien y que no se puede hacer igual lo que no es igual, citando a Aristóteles. Bueno, ya sabemos, Munilla, que es de extrema derecha este hombre, está en contra de la ideología de género, que le llama él así, que no es el término tampoco que le debemos dar, y está en contra de nuestros derechos, de las mujeres. Ya ha dicho que no. O sea, este señor que se sienta y que le pagaremos con dinero público formar parte de esta comisión con los otros obispos, que es la comisión que se reúne, y ya se ha reunido una vez, con la Generalitat Valenciana. O sea que, ja veis. No olvidemos. Hem d'acabar, perquè estem ja fora de temps. No sé si se vos queda algo imprescindible que dir dels temes que tenim per ahí, o està per altre dia. Sí. Rafa, Raquel. ¿Se ha ido Álvaro? Sí, Álvaro se tenía. Bueno, pues nada, ya hablaremos más de esto. Del gobierno hablaremos. Jo n'hi ha una tradició de naixement que també posaria en qüestió, que és aquests xiquets que naixen i el primer que fa el pare és anar-se'n a la tenda del València i comprar-li una samarreta xicoteta per a fer-lo del València des que naix. Tu perquè eres del Levant, Rafa. Bueno, i encara que és fora del Levant, fica el que te dic, em sembla inacceptable. Que deixen els xiquets créixer, jo en este cas no estic d'acord amb Raquel, jo crec que jo puc fer l'idiota tot el que vulgui, però a un xiquet que no té capacitat de discernir les coses, i més una religió, a mí me sembra una falta de respeto. Pero yo personalmente estoy contigo en eso, pero digo que habrá familias que igual luego se van a una iglesia. Que se vaya, pero que no me parece. No, pero yo no. No me parece bien, no por mí. Yo sí creo que hay que dejarles a ellos. Por el bebé, que no tiene la culpa de nada, ¿no? Que se matriculen donde sea, como tú dices. Sí. Companyes, hem d'acabar ja. No sé si alguna convocatòria per ahí que recordar-nos, però dir que ens acaba d'arribar fa uns minuts, mitjançant del canal de Telegram del Centre Social Ocupat Anarquista l'Horta, un comunicat dels moviments socials de Benimaclet i València. Resumir, diu, davant aquest nou cas de persecució policial i política de l'Estat, mitjançant la infiltració d'un membre de la policia espanyola, continuem organitzades i combatives. Diu, ens cuida la directa, ens cuiden les amigues, no la policia ni l'Estat. Així que amb això anem a finalitzar nosaltres la tertúlia d'avui. Raquel Ortiz, des de València Laica, Rafa Rius, des de l'Ateneu Llibertari al Margen i Ràdio Malva, i Álvaro González, company de CNT València, que ja no està per així. Moltes gràcies, salut i fins la propera. Una abraçada. A su espíritu. Vale, un abrazo. Chao. Salut. Lliure directe Ràdio Clara. Jo m'acomiade ja també fins demà, que torna a estar aquí amb totes i tots vosaltres. A aquest espai d'entrevistes del Lliure directe Ràdio Clara. Salut i fins demà. Són tan inescrutables.